Adeu, nomenat comte d'aquestes terres. Passejant per la història. Un programa on ens fixem amb els detalls del passat. En Jordi Abad i Adolf Ureta. Què tal? Benvinguts una altra vegada. Estem contents de trobar-nos tots plegats per emprendre una altra passejada per la història. De la mà d'en Adolfo Ureta. Què tal, Adolfo? Hola, estimats oients i Jordi. Estem altra contents amb la història. Contents que ens acompanyis una altra vegada per aquesta història que ens resulta tan interessant i que ens va bé per entendre el nostre present, perquè estem edificats, estem basats en el nostre passat. I a vegades el nostre passat també marca el nostre present. Així que estem contents, tots plegats. No ho he dit, sóc en Jordi Abad, els hi parlo molt de gust. Vostès ja em coneixen. A veure, la pregunta que vam deixar penjada en el programa passat. Què estava passant amb en Ramon Berenguer III? Ramon Berenguer III també se'l denomina el Gran. Ramon Berenguer III, el Gran. A pesar que en aquest moment és petit. Sí, en aquest moment és petit, però ja entenem que ja va assolint la majoria d'edat. Ell ja comença de ser un... No podem dir reinar perquè era un conde, però sí que va començar a desenvolupar la seva tasca política, social i territorial. I ell senyala un moment culminant en el procés de vertebració de Catalunya en una sola unitat política. És dir, Ramon Berenguer III el Gran sí que va tindre una idea de nació. És dir, va sortir dels límits limitats de lo que pot ser el comtat de Barcelona i altres comtats que ja havien sigut absorbits, sinó que va voler anar més enllà i absorbir tots els comtats possibles per formar una entitat nacional. Vale? Aquest concepte, diem que és en Berenguer Ramon II, el que va matar el seu germà, el que començà a crear tot aquest concepte, no? Molt bé, Jordi. És a dir, Berenguer Ramon II, el fratricida, ell ja va tindre una idea de voler catalitzar d'una forma més uniforme i més coexistent tots els condats. Però es va quedar pues, amb relacions polítiques i res més. O sigui, no va haver-hi una... Com et diria jo? De posentar-ho bé, de que quedés ferm, amb tractats i... Una consolidació, exacte. Pues en Ramon Berenguer III sí que va anar per aquest camí. I un èxit molt important va ser la incorporació de condats que havien quedat molt separats sempre, com eren el de Besalú i el de Cerdanya, que es van unir al nucli central del comtat de Barcelona. És a dir, es van associar totalment. Van ser absorbits. Com ho va aconseguir? Pues ho va aconseguir amb una política matrimonial que la va desenvolupar de la millor forma possible i va tindre uns resultats òptims per l'adhesió dels comtats al nucli central de Barcelona. És a dir, aquesta política de matrimonis va ser molt eficaç perquè, per exemple, comtats com el de Cerdanya o com el de Besalú, que sempre havien estat separats, havien sigut, en aquest moment, amb Ramon Berenguer III, són absorbits pel comtat de Barcelona, per contractes matrimonials que van quedar ferms ja per sempre, per la història. Uh-huh. Vale? O sigui que just amb en Ramon Berenguer III podríem començar a parlar d'un, no sé, una Catalunya primerenca. Sí. Amb Ramon Berenguer III el Gran, Catalunya ja desenvolupa les seves característiques, ja com una nació. Encara que siguin, encara hi ha comtats que actuen lliures, com el de Rosselló, el d'Empúries, però el nucli central
del condat del Casal de Barcelona, associant ja tots aquests condats que hem anomenat, ja formaven una entitat nacional prou ferma. Pensem que en aquest moment els dominis del Casal de Barcelona ja s'havien gairebé duplicat en aquest moment, fins a constituir un nucle sòlid que enllaçava la muntanya, la plana i el mar. És a dir, teníem el Pirineu, la plana i el mar ja d'una forma uniforme. Uh-huh. Vale? Consolidat. I això ho fèiem arribar fins al Pallars, tot el Segre... Vale. Ara estem parlant de la Catalunya Vella, però que ara ja s'està expandint cap al sud. Vale? Més avall hi ha de la línia Llobregat-Segre i el Condat d'Urgell. Llavors, ja... Estem ja cap a l'Ebre? Estem ja cap a l'Ebre. Vale? Ja hem assolit les noves terres i es va arribar fins a Tarragona. Fins a Tarragona, Ramon Berguer de Cel, la seva expansió va arribar fins a Tarragona. El somni de Ramon Berguer III va ser consolidar el bisbat de Tarragona, com havia sigut en l'època dels romans, ¿vale? Perquè depenien eclesiàsticament de l'arcabisbe de Narbona. I, clar, la idea que es tenia, i és una idea nacional, és independitzar-se també des del punt de vista eclesiàstic de Narbona i crear també l'arxidiòcesi de Catalunya, de Tarragona, per assolir una independència, en aquest cas. Però que no era viable perquè, clar, els sarraïns estaven a la frontera. Tortosa era una taifa sarraïna i està al costat. Vull dir, no era, encara hi havia, no estava repoblat tot allò. Calia fer una tasca encara de repoblació, d'expandir més el territori cap al sud, de forma de que Tarragona fos l'arcabisbat de Catalunya. Bueno, a poc a poc ho van anar fent. Això va ser la línia bàsica, el disseny que Ramon Berenguer III va fer, que ell havia aconseguit arribar fins allà, però ara calia que els seus successors continuessin la tasca per reafirmar totes aquestes conquistes que s'havien lograt. Finalment, en Ramon Berenguer III morí en l'Hospital de Pobres de Barcelona el 19 de juliol de 1131 i deixava com a hereu del Condat de Barcelona en totes les seves possessions el seu fill primogènit, que va ser el futur Ramon Berenguer IV, que aquí ja comença una altra etapa de la història. I aquest també ha sigut un personatge cabdal. Molt important. El quart. Ramon Berenguer IV, podem dir que els Ramon Berenguers, ja no és Berenguer Ramon, tant el tercer com el quart, han sigut condes decisius en la història de Catalunya. I Ramon Berenguer IV veurem que va ser decisiu, perquè segons el que ell hagués fet, haguessin pogut canviar les coses totalment. Hi ha que veure com a vegades a la història es produeixen circumstàncies que determinen el futur. Perquè a vegades ens trobem personatges dins de la història que diem, mira, si ho hagués decidit fer això en lloc de fer allò, ara estaríem d'una altra manera. O si ho hagués fet allò en lloc d'això, i precisament amb aquest Ramon Berenguer IV es va produir un d'aquests... Un d'aquests fets, ara imagina't, estimats oients, fixi's vostès i Jordi, si per exemple Isabel de Castella s'hagués casat amb Alfons de Portugal, com hagués esdevingut la història de la península Ibèrica? D'una altra manera. D'una altra manera. Pues en el cas de Ramon Berenguer IV va passar una cosa molt semblant. Doncs explica'ns una mica més, és que estem ja amb ganes de saber. Bueno, pues com hem dit, en Ramon Berenguer III va deixar com a hereu el seu primogènit, que va ser en Ramon Berenguer, en aquest cas, Ramon Berenguer IV. Vale? Bueno, Ramon Berenguer IV es va casar amb Peronella d'Aragó. Uh-huh. I aquí ja canvien les coses. Quedem-nos amb això. Ramon Berenguer IV es casa amb la heredera d'Aragó, que en aquest cas era Peronella.
¿vale? Però anem a fer una mica de història, petita història, del Regne d'Aragó, només per situar-nos. El Regne d'Aragó sorgeix amb Ramir I. Crea en aquelles terres reconquerides en els serraïns el nucli del que serà el Regne d'Aragó. Aquest petit principi del Regne d'Aragó que ens has esmentat ara té que veure també amb la marca hispànica? Sí, sí, és una prolongació de la marca hispànica, però que no entra dins del formato de que Carlomagno va dissenyar. És a dir, Aragó també va ser un regne independent, que li anava bé al Regne de França que sortissin allà, però que no estava sota la tutela del rei de França. Doncs com va esdevindre aquest regne, no s'ho perdin. Ho explicarem en el proper programa. Gràcies, Adolfo, per aquesta passejada, per aquesta companyia que ens has fet. Vale, ens veurem el proper dia. Ens veiem. Gràcies també per la vostra atenció, estimats oients. Us esperem per saber com es va desenvolupar aquest Regne d'Aragó. Passejant per la història, un programa on ens fixem amb els detalls del passat per entendre el nostre present.